Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui dijous 5 d'octubre. D'aquí a 2 dies es complirà un any de la inauguració de la Biblioteca Pilarín Vallès. Aquest equipament cultural ha rebut en un any la visita de més de 300.000 persones. Per celebrar l'efemèride, dissabte s'han organitzat tot tipus d'activitats. Sant Tomàs ha obert una cafeteria al centre de Vic per donar noves oportunitats formatives i laborals a les persones amb diversitat funcional i amb risc d'exclusió social. De moment, l'experiència està sent molt positiva. L'Audiència Nacional ha decidit arxivar el cas dels detinguts a Solsona durant la Volta Ciclista a Espanya. El magistrat ha acabat fent cas a la Fiscalia, que no veu terrorisme en els actes i deixa que sigui el jutjat de Solsona qui investigui els fets. Josep Lluís García, regidor d'Esquerra Republicana de Vic, deixa la seva acta del consistori biguetà per motius personals. Al ple del passat dilluns, García es va acomiadar dels seus companys de partit i de la resta de presents al plenari municipal. Més de 300.000 persones són les que han passat per la Biblioteca Pilarín Vallès aquest primer any. Dissabte es compleix l'efemèride i per celebrar-ho han organitzat xerrades i concerts. L'equipament cultural ha obtingut unes xifres espectaculars en tots aquells serveis que ofereix, arribant a ser una de les biblioteques de referència del país. El pròxim 7 d'octubre la Biblioteca Pilarín Vallès celebrarà el primer any de vida. Un any ple de noves experiències tant pels seus treballadors com per les persones que l'han visitat, un total de 302.000. Les xifres són d'escàndol i és que l'equipament rep una mitjana de 25.000 persones cada mes, el que suposa unes 1.000 visites diàries i encara ara hi ha gent que la visita per primera vegada. Però bé, avui celebrem un any d'aquest primer aniversari i, per tant, més que a banda de recordar aquests 8 anys, ens cal remarcar sobretot l'èxit indiscutible d'aquest primer any de funcionament. I aquí doncs cal obrir un nou capítol d'agraïments de les persones sobretot que avui fan possible que la biblioteca funcioni de meravella com està funcionant, com és aquest èxit indiscutible. Després el seu coordinador ens donarà xifres, doncs aquests 300.000 visitants que han passat en aquest primer any d'obertura a la biblioteca. Estem aquí, és a dir, quan diem 300.000 arrodonim la xifra, però ahir a les 8 del vespre vaig tancar el número amb 302.427. Sembla això el número de la loteria, 302.427. Falten 2 dies més, fins al dia 7, per tant, superarem per poc, però afinarem molt aquestes 300.000 persones que arrodonim. I quan diem aquestes persones és perquè tenim un comptador, em penso que alguns ja ho sabeu, vull dir, per tant, és un número absolutament real. La Biblioteca Pilarín Vallès és un projecte viu i per això ja treballen en projectes pel pròxim any, com la creació d'un nou pla de lectura municipal o bé liderar una jornada sobre llengua i comprensió lectora. Dir-vos que hem sol·licitat a la Diputació un ajut, un recurs tècnic, que per tant serà cost zero per la ciutat, una cosa que ja volíem fer abans d'obrir la biblioteca, però hi van haver-hi altres prioritats, no passa res, ho farem un any després, que és renovar el Pla de Lectura Municipal de la Ciutat de Vic, que no és poca cosa. Des d'aquí hem de poder liderar, un equipament com aquest, ha de poder liderar un pla de lectura ambiciós, com ho va ser aquest que teniu fotografiat aquí, però que ja veieu que ha passat uns quants anys. El precedent que té la ciutat és aquest pla de lectura del 2008-2011, que per tant l'hem d'actualitzar. L'èxit d'aquest primer any ha repercutit en les ganes de seguir treballant en el projecte que alhora engloba molts altres projectes, com els de l'Espai Lab, que ha tingut una gran acollida, o com els clubs de lectura, que han augmentat un 50% respecte a la Triadú. L'èxit de la biblioteca es deu sobretot principalment a l'equip, tot el projecte que hi ha, i aleshores jo el distingiria amb dues vessants. La part stricto sensu de biblioteca, tota la qüestió de clubs de lectura, que per cert em fa molta il·lusió que els de llegir al teatre els vaig iniciar jo des d'un altre àmbit i ara han arribat aquí, vull dir que molt bé. El que és la feina stricto sensu de la biblioteca, però sobretot aquesta feina que comentava l'alcalde i també l'Ignasi, d'aquests serveis que vam decidir de posar a la biblioteca, l'Oficina d'Atenció Ciutadana, l'Aula Multilingüe, el Lab, la Sala 1 d'Octubre, l'Estudi Nocturn, tots aquests serveis que vam decidir fer l'aposta de posar-los aquí, com els podíem haver posat a qualsevol altre lloc de la ciutat, hem vist després d'un any que ha estat un èxit, ha estat una decisió encertada perquè ha fet que la gent s'acosti a la biblioteca per un motiu o un altre. En un any s'han fet 4.364 nous carnets i del servei de préstec n'han fet ús 28.000 persones, xifres que catapulten la Biblioteca Pilarín Vallès com a una de les que ofereix millor servei i varietat de préstecs. A més, la Pilarín Vallès és la biblioteca que obre més hores del país, en total 11 hores diàries i 7 hores els dissabtes, i com a novetat, aquest hivern obriran unes hores el diumenge als matins. Pel que fa als carnets, hem multiplicat gairebé per 5 el nombre d'inscrits a la biblioteca, sense que això signifiqui menys tenir les dades que teníem a la Joan Triadú. Però és evident el salt que s'ha fet. De 890 carnets a la Triadú hem passat a 4.364 inscrits en aquest període d'obertura de la Pilarín. Però és que, esclar, el mes d'obertura, el mes d'octubre, el mes de la inauguració, van fer 1.009 carnets en un mes. Unes xifres que costava realment de creure, les vam haver de mirar unes quantes vegades per estar segurs que no ens havíem equivocat i que no són habituals, malgrat el boom que representa sempre una inauguració. Dissabte, per celebrar el primer any de la biblioteca, s'han organitzat concerts i xerrades i tothom qui ho vulgui podrà bufar les espelmes d'un pastís molt especial. Aquest setembre, Sant Tomàs ha inaugurat una cafeteria al polígon del Sot dels Pradals, just al costat de la Fundació. El projecte neix amb l'objectiu de donar una segona oportunitat i aprenentatge a les persones amb diversitat funcional i amb risc d'exclusió social. El passat 25 de setembre, Sant Tomàs va obrir una cafeteria a Vic per generar oportunitats formatives i laborals a les persones amb discapacitat i amb risc d'exclusió social a través dels llocs de treball vinculats a la restauració que s'hi generen. Ara, 2 setmanes després de la seva inauguració, en fan una valoració molt positiva. És un projecte de formació de persones usuàries de Sant Tomàs, de formació en restauració, i la veritat és que l'acollida ha estat molt bona, funciona molt bé, la gent ve i s'està molt a gust, estem fent una formació bona amb els usuaris. Aquest es tracta d'un espai gestionat per la cuina de Sant Tomàs, que vol ampliar les oportunitats d'inserció laboral i social i, a més, crear un espai de visibilització de la tasca de la cuina de Sant Tomàs i de les persones ateses. La cafeteria té uns requisits, que és un estrès de producció, és a dir, que la feina ve molt de cop i s'ha de gestionar aquest estrès. Llavors, dels usuaris que volen, hi ha una preselecció i llavors venen aquí a fer la formació, sí. Actualment dona feina a 6 persones, 3 d'elles amb discapacitat. Som 3 professionals, un cuiner, una persona que ens ajuda a serveis i jo mateixa, que també estic al menjador a la sala. Llavors tenim 3 usuaris que el que fan és ens estan amb nosaltres i cadascú de nosaltres té un usuari assignat i li estem ensenyant una mica les seves funcions i a desenvolupar la feina. El servei de cuina de la cafeteria de Sant Tomàs és ininterromput i es fa menú de migdia cada dia. Obrim de dilluns a divendres, de 2 quarts de 8 fins a les 6, per poder abarcar temes esmorzars, cafès dels matins i menú diari. I si algú vol venir a primera hora de la tarda a berenar, doncs també oferim el servei, i de dilluns a divendres. El nou equipament està situat al carrer Sot dels Pradals número 5 de Vic, just al costat de les oficines de l'entitat i del centre d'atenció precoç Tres Tres. L'Audiència Nacional deixa en mans del jutjat de Solsona el cas del possible sabotatge a la Vuelta. La Fiscalia, per la seva banda, ja havia descartat el terrorisme i havia demanat inhibir-se a favor del jutjat català. D'aquesta manera, la causa queda arxivada pel que fa al jutjat espanyol. L'Audiència Nacional ha arxivat la causa oberta pel possible sabotatge de la Volta Ciclista a Espanya al Solsonès. ja que els mateixos fets els investiga un jutjat de Solsona. El magistrat ha fet cas a la Fiscalia, que no veia cap possible delicte de terrorisme i demanava que la investigació es dugués al jutjat de Solsona. Tot plegat quan fa unes setmanes el magistrat de l'Audiència Nacional, Joaquim Gadea, va obrir la investigació per si el vessament de líquid al traçat estava vinculat amb el CDR. Gadea va justificar la decisió pel fet que durant les setmanes prèvies els autodenominats comitès de defensa de la República van encoratjar i van proposar a les xarxes socials de forma clara i directa el boicot i la interrupció de les etapes de la Vuelta que passaven per Catalunya i assegurant que els autors buscaven ocasionar el major dany possible a un nombre indeterminat de persones. No obstant, ara el mateix Gadea ha renunciat a seguir investigant el cas. Els arrestats en aquell moment van quedar en llibertat després de compareixer davant del jutge de guàrdia de Solsona amb la condició de no acostar-se a menys de 500 metres de les etapes ciclistes. Aquest dilluns, al ple municipal de Vic, el regidor d'Esquerra Republicana, Josep Lluís García, renunciava a la seva acta al plenari per motius personals. García va agrair la feina feta pels seus companys de partit i va acomiadar-se dels altres representants polítics de la ciutat presents al plenari. El regidor d'Esquerra Republicana Vic, Josep Lluís García, aquest dilluns renunciava a la seva acta de regidor a l'Ajuntament de Vic. Durant el ple del passat dilluns, García va exposar els motius que l'han portat a prendre aquesta decisió i va assegurar que era per motius personals i no per desavinences amb el partit. Efectivament, renuncio a la meva acta de regidor de l'Ajuntament de Vic. Hi ha dos motius. El primer, després de 8 anys, he arribat al cansament i la pèrdua de motivació. El segon motiu és que em cal temps per a mi i les persones que m'estimo. Ser regidor és una gran responsabilitat que mereix tota la dedicació, totes les forces i tota la motivació. Per respecte als ciutadans, l'Albert Palou em rellevarà en plenitud de capacitats. Algunes respostes. No tinc problemes de salut, fins on jo sé, i m'emociona rebre tantes demandes mostrant interès pel meu estat. No estic molest amb les polítiques que executa Esquerra Republicana de Catalunya a nivell nacional. No m'he empipat amb ningú d'Esquerra Republicana, de Vic ni d'enlloc, al contrari. Ningú ha qüestionat els resultats de les darreres eleccions municipals d'Esquerra Republicana a Catalunya a Vic, on jo vaig ser el cap de campanya, al contrari. Ningú no ha qüestionat el meu rendiment ni la meva implicació a la Universitat de Vic, ben al contrari. Emocionat, García va agrair el suport i la feina feta pels seus companys de militància durant els 8 anys que ha estat al consistori i es va acomiadar de la resta de representants polítics presents. Alguns agraïments a tothom que m'ha acompanyat i ajudat en aquest camí durant aquests anys, ja siguin la família, els veïns i les veïnes de Vic, les persones que treballeu a l'Ajuntament, tots els regidors dels diferents consistoris en els quals he participat, els companys de partit, els periodistes que cobriu la política municipal. També hi ha tots els membres de l'altra família, la d'Esquerra Republicana de Vic, que fa possible el meu camí. En Joan Vallana per donar-me l'oportunitat d'iniciar el camí, en l'Albert Palou pel relleu incondicional, a la Vicky Terri Cabres pel suport incondicional, a la Marta Rovira i en Raül per seguir pel guiatge incondicional i a la Maria Velasqui Pla per dipositar en mi tota, en majúscula, tinc escrit en majúscula, tota la seva confiança de manera incondicional. El relleu el prendrà el número 4 a la llista a les municipals del 28 de maig, Albert Palou, qui ja va ser regidor a l'anterior mandat. Aquest passat cap de setmana va tenir lloc a Vic el Mans Festival per la Justícia Global. Durant 2 dies hi va haver xerrades i concerts a l'entorn del Centre Cívic Joan Triadú i a la Bassa dels Hermanos. El plat fort va arribar el dissabte al vespre amb els concerts de Palat i Pelut i Joan Garriga i el Mariachi Galàctic. Dissabte va tenir lloc el plat fort del Mans Festival per la Justícia Global a Vic. Durant tot el dia al Centre Cívic Joan Triadú, la Bassa dels Hermanos i la Plaça d'Andreu Colomer i Mumany van acollir les diferents activitats i concerts organitzats. La primera edició va ser tot un èxit, inclús superar les expectatives de l'organització, que en algun moment es va veure superada per la bona acollida del públic. El plat fort arribava a la nit a dins del claustre de l'antiga biblioteca, on van tenir lloc els concerts de Palat i Pelut i Joan Garriga i el Mariachi Galàctic. L'objectiu del Festival Mans era el de canviar el món des de casa nostra, o si més no, conscienciar la gent de la importància de fer petits gestos que poden significar molt en la vida de persones d'altres parts del món, i intentar d'aquesta manera aconseguir un món més just. En definitiva, va ser una jornada reivindicativa, però també una jornada festiva i alegre. Potser jo soc mil trossets, com el meu costa mil més. I fins aquí l'Info Taronja d'avui, dijous 5 d'octubre. Ara us deixem amb la tertúlia política del termòmetre, moderada per Rubén Vázquez. Tot seguit, el nou programa de l'Òscar García, el What the Fuck, i després un nou programa del De Tot i Més. Gràcies, com sempre, per la vostra atenció. Adéu-siau.